Bé, entrem ara en el món de l'escriptura i ho fem de la mà d'una filòloga catalana, professora, actriu i narradora de contes. Autora de la recent obra publicada Xarranca, que és un poemari que utilitza l'estructura de la xarranca per traçar un recorregut vital i intimista. Ella és Alícia Molina. Hola, Alícia, bona nit. Bona nit, gràcies. Bona nit, Alícia. Gràcies, Patrícia, també. Bona nit. A veure, això no ho dic jo, això no ho he vist escrit en algun lloc. Em refereixo al darrer pàrraf que he dit al principi. Poemari que utilitza, etc etc etc. Què vol dir això? Vol dir que quan van començar a sorgir tots aquests poemes breus, haikus, jo, en el fons, el tenia clar que havia de col·locar-los en un tipus d'estructura. Si pensem en una novel·la... Perdona que talli. Haiku, per la nostra audiència, què és un haiku? Perquè a mi no dirà què és això de haiku. És una composició d'origen japonès que són 3 versos, no? I algunes de les composicions que hi ha aquí tenen el recompte de síl·labes estrictament tal com és, i altres no, però també mantenen la mateixa estructura de 3 versos. I per això el títol, a part del central de Xarranca, és poemes breus i haikus, perquè n'hi ha de barrejats. Llavors, en aquest cas, doncs, pensant en alguna forma de com col·loques aquests poemes breus o aquests haikus, la Xarranca em donava aquest marc que per mi tenia un ordre. I després vaig veure que també tenia, a més, un sentit molt més poètic i molt més profund, que vaig veure que era la Xarranca com a viatge de la vida, no? Quan arribem aquí, en aquest món, i trepitgem la terra, no? Com és en el mateix joc. I després anem fent les partides i anem saltejant i arribem fins al final, que seria aquest cel, no? I aquesta seria l'estructura. A veure, Eduard, si em vols enfocar aquí, sisplau, perquè tothom, tots els nostres espectadors vegin el llibre, que és una cocada, això, eh? És molt cuqui, és una cocada. sí. Això es pot portar aquí. Llavors tu te'l poses, comences a llegir i pum. Sí. Butxaca total, això, eh? Edicions tremendes, A veure, té aquesta col·lecció que és molt bona. em pots enfocar aquí? Xarranca, Alícia Molina, ¿vale? Si algú es troba aquí... Bueno, jo ja m'ho he fullejat unes quantes. Si algú agafa aquest petit llibret, que ja et torno a repetir, és que és fantàstic, eh? Vull dir, és una monada, això. Què s'hi trobarà aquí? Doncs què s'hi trobarà? Exacte. S'hi trobarà en aquesta segona edició, perquè ja va sortir al març i al juny ja se'n va fer la segona, es trobarà, a banda del poemari fet des de 2 veus poètiques, una són els mateixos poemes breus i haikus, l'altra veu poètica està feta en prosa poètica, que és d'alguna forma aquest jo que fa el viatge per la Xarranca. I ho fa des d'una descripció i des d'un diàleg intern poètic, però també amb trets narratius de què li passa. Perquè l'estructura, aquesta que estàvem dient de la Xarranca, està dividida per diferents temes. El de la terra i el cel és l'inici i el final de la vida, per entendre'ns, si entrem en aquest imaginari que jo proposo. Però entremig, cada una d'aquelles caselles que tots sabem, no? De l'1 al 9, doncs jo vaig col·locar-li uns temes, i els temes que vaig escollir i que he escollit, que són els que apareixen aquí, són aquells que han format part o que han estat més presents en la meva vida. L'amor, les preguntes, la mort, la natura, el desamor, tot això són els temes. I d'alguna forma ja la mateixa lectura, per al futur lector o lectora, ja és com una proposta de joc. Jo proposo, si tu, futur lector o lectora, haguessis de pensar quins serien els temes més crucials de la teva vida, si haguessis de col·locar els temes a la teva pròpia Xarranca, coincidiríem? Serien uns altres? Per tant, ja convido que quan obris el llibre ja et posis, no? Ja interpel·lo perquè et posis en un lloc de dir, ai, a veure com seria el meu, no? La meva Xarranca. Evidentment, hi ha uns temes que ens toquen a tots. Que cadascú té
Té la seva xarranca, suposo. Clar, si jo et preguntés quins Clar, són els temes que t'han marcat més o no, i després l'ordre, perquè, clar, jo quan vaig començar a anar escrivint, que va ser un moment, no?, el 2020, moment, abans parlàvem de la pandèmia, sí, però també jo crec que era tan caòtic lo de fora que necessitàvem crear, no? I van moltíssimes persones a la música, en l'escriptura, en la pintura, en totes les arts, va ser un moment com de màxima creació, que ara es veuen, no?, des de fa un temps, les collites d'allò que es va haver de posar en marxa perquè necessitàvem, no?, com diu Pessoa, la literatura existe porque el mundo no basta. Bueno, pues necessitàvem, en aquella distopia que teníem, no?, aquí necessitàvem, doncs, en el meu cas, les paraules, no? I van començar a sorgir aquests haikus a dojo, no? El meu cap no parava. Però, en aquest cas, quan després els ordeno, m'adono que hi ha uns temes. I després és quan, reflexionant sobre, ostres, aquí, això, dic, oi, això parla de mi, de la meva vida. Però segurament cadascú tindria els seus, no? Perdona, quan jo agafo un llibre i aleshores obro per una pàgina, així, a l'atzar, i em trobo, em perdono aquell temps inconscient de jo estimant-te i tu no sabent-ne. Té alguna cosa a veure amb el que has posat abans? Alguna cosa a veure amb el que has posat després? Té una correlació amb els textos, o les escritures que hi ha abans o després? O és un pensament únic i punto? Aquest poema breu forma part de la casella número 6. Si jo estic fent aquesta hipotètica jugada amb la pedra, doncs jo caic. Que és el desamor. Que és el desamor. I aquí els 6, perquè cada casella té tants haikus o poemes com el número de la casella. Els 6 poemes d'aquí són d'aquest tema, del desamor. I té a veure amb la cita que el presenta i té a veure amb la prosa poètica, el text de prosa poètica que parla d'aquest desamor, no? Que introdueix el tema, no? Bueno, a mí, gracias, Alicia, por tu tiempo, por estar aquí. Me encanta escucharos. Me encanta. Gracias. A mí, como yo soy muy espiritual y me voy siempre a combinar cielo y tierra, porque sé que estamos aquí en un vehículo, transitándonos, y es el juego de la vida, miro este libro, lo he ojeado antes un poco más, y claro, y tiene una connotación, para quien lo quiera ver, es una invitación a tu propio despertar, a través de un juego, perfecto. Porque claro, si entramos por la parte más espiritual, a lo mejor la gente rechaza, ¿no? Muchas veces por los condicionamientos que hay, pero esto está súper bien planteado porque el lector va entrando poco a poco en su propio despertar de conciencia, de escucha, de, venga, voy a quitarle hierro a esto, es un juego. ¿Qué me puedes decir, después de todo esto que te he dicho? El propósito de este libro, más allá de que tú lo plasmes como un juego, ¿qué quieres conseguir con este propòsit, o sea, con este libro? Què hi ha detrás d'esto? Jo també ho estic descobrint, aquest propòsit, perquè jo no sabia totes les capes que jo he anat descobrint. Com us deia, jo vaig escrivint el 2020 i van sortint aquests poemes breus. Després, 2 anys després, cap al 22, necessito, després ja de col·locar-lo als poemes amb aquesta estructura de la xarranca, dic, aquí falta alguna cosa. I és quan escric la part de prosa poètica de cada tema, com introdueixo. Canalitzat total. I et miro a tu, Patrícia. Total. No? És que és canalitzado total. Però jo dic, mare meva, dic, però què esto? Bueno, dic esto així perquè jo sempre parlo amb ma germana, que és... He tingut molts amics lectors que m'han anat també ajudant, no? De dir, pues aquest m'agrada més, aquest no, perquè en tenia tants que vaig haver de fer una selecció. Però amb el tema dels textos de prosa poètica, jo és que trucava a ma germana i dic, nena,
¿esto para ti tiene sentido? Dic, perquè és que, de verdad, yo ya no sé. Clar, yo lo veo, pero no sé, jo li anava preguntant i ja, total, sentido total. Bueno, doncs ho dic perquè això surt més o menys cap al 22, però és a partir que de l'any passat, a finals del 24, que l'editorial es posa en contacte amb mi, que els interessa, que reviso tots els textos i que torno una altra vegada a fer una immersió total, i aleshores jo em pregunto, a veure, si tu has posat primer aquí el tema del foc, primera casella, després la mort, o sigui, això no és casualitat. Jo pensava que això era... Poso primera casella això, la segona aquest tema... Dic, no. Llavors vaig veure que la meva vida estava aquí, en ordre cronològic total. Jo explico moltes vegades, perquè, clar, quan la gent, en altres moments que m'han preguntat, com és que la segona casella és la mort? Dic, home, és que jo arribo en aquest món i només néixer em donen per morta. O sigui, realment és un part molt difícil i a mi no em revivaven, no? Bueno, i per diferents coses que em passen després a la vida, doncs, clar, la mort està tan present que és que l'he de posar. És que arribo, poso el foc perquè és el que necessitem com a acció, no? Perquè, a part de sentir quan un arriba al món de dir, bueno, jo soc, bueno, necessites una acció per tirar endavant, doncs per això és el foc, però immediatament ve la mort. I després ve les preguntes, perquè quan tu has arribat al món i no et paren de passar coses que sembla que la mort que la tingui jugada, doncs et fas unes quantes preguntes. I és la tercera casella. I així, successivament, cada una tindria un sentit. I per això, quan tu em preguntes quin objectiu, doncs per mi ha sigut una connexió i un autodescobrir moltíssimes coses que les sabem, que les intuïm, però aquí és com que les col·loques en ordre. I jo espero que per als futurs lectors, doncs que també, des del joc, també pugui ser plantejar-se això. Quina seria la meva xarranca? No? De fet, la proposta de joguers que les presentacions, han fet tallers i així, va per aquí. Parlaves ara de que et van donar per morta quan vas néixer, i un cop confirmat pels metges, gràcies a una infermera, la llevadora. O la llevadora que va dir, no, si no està mort d'aquesta persona, no? O sigui, o aquesta nena, no? Sí, em va reanimar, sí. I després hi ha una altra cosa que després, i que si no fos prou això, al cap de pocs anys, on vivies, la casa es va ensorrar. Sí, un any i mig, jo tenia un any i mig. Jo vivia als afores de Sant Sadurní d'Anoia. I aleshores, gràcies al teu pare que et va salvar. Sí. El meu pare, s'ha salvat de bastants coses, també. Bueno, és per això dic que no explico totes les coses, però és com de dir, ostres, era allò de... Oye, fa 2 anys i no ens ha passat res. Aquí igual la mort s'ha despistat. Vas tenir un bon inici, eh? Sí. Sense saber-ho pràcticament, perquè clar, amb 0 i amb 1 any i mig... Clar, no, doncs imagina't això, com et determina també una manera de sentir-te acollit, no? I quan a vegades ja sabem la importància que té, no? Sí. Per què als 16 anys et vas voler suïcidar? I gràcies als teus fills et vas comprometre amb la vida? Sí, amb els fills i amb moltes coses que m'han ajudat. Jo crec que tenim tots moltes pròtesis, no? Que ens ajuden a seguir endavant, no? L'art és un altre important. Jo crec que no he entès mai el món. Encara és hora i no, O sigui, busco i sóc una persona que he buscat totes les formes possibles d'estar aquí ben arrelada. La natura és per mi el passadís que em connecta, no? Evidentment, les persones, no? Les coses senzilles, les coses, això és el que, i més amb tot el que ens envolta, no? Jo cada vegada vaig a intentar buscar allò petit que ompli, que sigui... Ho estàs aconseguint? Sí, estic prenent decisions i estic aquí, estic ara en un moment fantàstic,
En un moment, no ha sigut fàcil, però ara estic en un moment que em sento bé. Has creat el taller Enxarrancats. Bé, per qui vulgui dissenyar la seva pròpia marca xarranca, no? Per la seva pròpia xarranca. Explica'ns alguna cosa sobre el taller. Què es fa en el taller? Seria això, seria... Quan jo vaig dura, a qui fabricar... va dirigit i tot plegat. Jo vaig fabricar en les mateixes presentacions, no volia una presentació així, bueno, de seure i que, no, que la gent escoltés. No, jo volia ja... La part activa, que la gent fos actiu, tu. Explicar, Vinga, bueno, som-hi. doncs jo l'he posat aquests Sí, temes, anem a veure què surt surt aquí, aquí, no? exacte. I aleshores jo vaig fabricar unes xarranquetes perquè la gent també anés llegint i així. Llavors en el taller és això, la proposta seria que cadascú d'entrada, a partir d'un model, no? per tenir una petita referència, doncs que puguin pensar, reflexionar quines serien la línia, no? La ruta d'aquesta xarranca de cada un. A la millor coincideixen, però l'ordre és diferent, no? Igual apareix la mort, però està en un altre lloc, o no apareix. Aleshores, a partir d'aquí i des d'un lloc de juguesca, no? D'aproximar-nos a la paraula, doncs poder entrar amb el que seria la creació dels haikus o dels poemes breus. Yo tengo una pregunta que es, ¿qué le gusta a Alicia hacer? Y en un día sencillo, normal, ¿qué es lo que le gusta hacer? Y no, o sea, es algo que sea vital para ti, que no hay negociación, o sea, que digas, no, esta es mi línea roja, o sea, ¿qué te gusta hacer? Algo que tú digas... Doncs ara que em sento afortunada i que puc fer bastant el que... Perquè sempre he fet el que... Bueno, en realitat sóc molt afortunada perquè sempre he fet el que he volgut. I quan dic de fer el que he volgut és, per exemple, amb la feina, que és una de les ocupacions que ens prenen més temps, sempre he disfrutat moltíssim. El tema de l'ensenyament, d'explicar contes, amb això gaudeixo i segueixo gaudint. I és una de les coses que espero que pugui seguir fent. Però, tal com deia, la natura per mi és important, així que caminar és... Caminar és... No sé, badar. M'encanta... Bueno, la vida contemplativa. El senyor Ramon Llull, ell, quan parlava en una de les seves grans obres, no? Del llibre de Bas i l'home i el de Blanquerna, son fill, posava que de totes les fases de perfecció humana, no? Que va passant aquell protagonista, Blanquerna, i va passant de bisbe a cardenal, no sé què, arriba a papa, i tothom podria dir, bueno, doncs això seria per un cristià la màxima perfecció. No. La màxima perfecció per Ramon Llull és ser ermità, és dedicar-se a la vida contemplativa. I jo li trobo que té allà una riquesa i una profunditat des de la senzillesa que a vegades ens la perdem, no? Com diem, amb aquests ritmes que no ens deixen dormir. Doncs aquí, amb això. Així que aquestes serien les coses. es que es maravilloso, es volver a la esencia. Sí. Fa quasi 30 anys que imparteixes sessions de contes per nens, més o menys, adults, persones, joves i grans. Això és com un extraescolar, això? Per mi no. O sigui, la gent... o sigui, també... Podries plantejar-t'ho això com un extraescolar, potser? Per mi mateixa? Per tu mateixa. Sí, de fet és el que moltes vegades... No, ara un col·legi, per exemple, i dir, escolta, jo vull impartir aquesta extraescolar, amb els contes per nens, etc. Clar, jo l'he plantejat sempre amb els meus alumnes, d'adolescents. Els teus alumnes els tens en el teu lloc, diguem-ho així? Sí, perquè el fer o és precisament... online també? No, presencial. Presencial. Quan estava a l'escola, no? Que era agafar i fer tallers de narració oral. Exacte. Perquè és una desconeguda la narració oral. Estem ensenyant molt als nens des de llocs en què també es treballa la part oral, però no des d'aquesta espontaneïtat, abans quan dèiem, no? Bueno, que flueixin les coses. Doncs hem d'ensenyar-los també des d'aquí. Des d'aquesta confiança, des d'aquesta connexió amb la paraula, que ells
tenen i amb tots els recursos que ells tenen i amb tota la part no verbal tan important que darrere de la perfecció de voler fer una exposició tan estupenda es perden... o sigui, Connectar. que les paraules siguin vives. No? O sigui, Joan Maragall parlava de la paraula viva i precisament la poesia per ell era com el poeta és com el model perfecte, no? D'aquell que està més a prop. Clar, també era molt creient i crec que estava com més connectat amb Déu, no? Però posem-li una altra paraula. O sigui, les paraules estan vives, tenen una vibració i tu quan parles, allò t'arriba. Però si jo estic tan pendent en una exposició oral a dir exactament com un lloro què he dit d'aquí a allà, allò està mort. Ho diré perfecte, però no arriba. Llavors, per mi ha sigut sempre important traslladar aquesta riquesa que té l'oralitat i que és el que s'ha mantingut durant anys i panys en totes les cultures, traslladar-ho en una aula d'ensenyament reglat, i que ells puguin confiar i de dir, no t'ho preparis tant, deixa que flueixi. I això que està passant aquí, i quan han anat a explicar contes als avis, per exemple, no? Amb allò que s'havien preparat, això que passi és únic, com les converses. Les converses que mantenim a cada moment són úniques. Doncs les preparem. Doncs també hauria de ser així, no? Totalment, jo estic així. Ara m'estic recordant aquí sí. Una cosa que era el vers de Nadal. Sí, a dalt de la cadira. A dalt de la cadira. Sí. Jo havia fet els versos de Nadal a dalt d'una cadira. Sí. Amb les meves filles no ho he aconseguit mai, això. Mai. Primer de tot perquè la seva mare em deia deixa-les en pau i tal. I jo, com que jo havia fet els versos de Nadal, m'agradava que es posessin a la cadira i no ho havia aconseguit mai. Clar, amb això no vull desmereixer tot el tema de memoritzar. I això no. Una cosa és una cosa i això és una altra. No, sí. S'ha de crear la espontaneïtat. Això mateix. Aquesta és la... Y en un mundo que nos marcan que hay que ser pluscuamperfecto, o sea, ¿no? Que eso nos desconecta de nuestra esencia. Sí, tal qual. Sí. De quina manera especial té la poesia de connectar-nos amb la descoberta personal? És a dir, autoconeixement personal? I quin tipus de poesia seria? De poesia cadascú segur que connecta amb algun tipus, no? Però en qualsevol cas, el que sí que necessita la poesia com a gènere és temps, calma, silenci. Silenci amb nosaltres, amb aquest soroll que tenim. És una lectura diferent de la que podem agafar, no? Jo agafo assaig i aquí segurament quan jo em compri els llibres de la Núria agafaré el llapis, que jo sóc lectora de llapis. Jo també. Llapis, llapis igual, exacte, sí. Igual que jo. Llapis, per favor, que ningú agafi el bolígraf, no? Sí. Doncs això és un tipus de lectura. Jo em referia a ordenador, vale, també. Ordenador sí. O de la teva pròpia lletra. En llapis, sí. Si agafo una novel·la, segurament doncs també m'enganxarà i serà així com, jo no puc deixar-la. Però la lectura de la poesia, doncs, necessita d'un lector que respiri, que deixi també aquesta ment en calma, com perquè aquelles paraules que ha posat el poeta o la poeta que sigui li ressonin. I aquí és on hi ha la sanació. Quan parlem que la poesia en realitat és la medicina de l'ànima, jo quan he estat en moments però de moltíssim dolor, ni pel·lícules, ni novel·les, ni res. O sigui, jo tinc allà els meus poetes i les meves poetes preferides i era com rellegint-me jo mateixa en veu alta aquells versos. I això m'ha tornat a una calma o a fer una mica de l'abracito ese que necessitem. Això és el que té la poesia. Perquè és directe, perquè connecta és que és el llenguatge més connectat directament al cor. No hi ha engranatges com pot tenir la novel·la. És tal qual surt quan tu permets estar connectat amb això que t'està ressonant.
Em permets que et digui una cosa? Mira, ara fa poc vaig veure, bueno, que l'he vista moltes vegades, la pel·lícula Conoces a Joe Black? Ay, me encanta. Que és del Brad Pitt. Aquesta és la pel·lícula número 1 per mi. De totes és la número 1. I mira que n'hi ha de bones, però aquesta per mi és la que m'encanta. Hi ha una frase que, redundant amb això que estàs explicant, vull saber quina és la teva opinió. Diu, en una fiesta, si la comida és la prosa, su luz és la poesia. Jo vaig dir, aprofitant que vens, dic, li vaig dir, què penses d'aquesta frase? Hòstia, està bé, no? Clar. Sí. Si la comida és la prosa, su luz és la poesia. Vaig quedar-me a pensar. Es un romántico. Y va de duro, pero es un romántico en el fondo. Està bé, no, la frase aquesta? Clar, jo la interpreto així, no? O sigui, més la llum... bueno, no entraríem amb l'aliment, que també hi ha gent que s'alimenta ja sé. només d'aire o del prana, no? Sí. Però sí, és que tu pots tenir les menges més bones a casa, però si no tens un entorn que t'estigui donant, pues això, aquesta llum, que connecta amb l'alegria, que entri per la pell, pels ossos, no? Bueno, la genètica té un paper important, però tot el camí que s'està descobrint des de l'epigenètica i els canvis que es poden aconseguir amb malalties i amb maneres bueno, a vegades sí, que ens determinen, no? Doncs, precisament, un dels factors que recolza l'epigenètica és tot l'entorn. Com aquest entorn, com l'ambient, des del que mengem, des del que dormim, des de tot, ens pot facilitar que allò que havia marcat la nostra línia biològica pugui canviar-se. Así es. Escolta, Alicia, ha sigut un plaer, vamos aquí tenir-te aquí. Tenim moltes coses pendents. Tu coneixes a l'Ariadna, no? Home, i tant. Home, per favor. Clar, sí. És que l'Ariadna és la que va dir. És una... Bueno, aquesta sí que és una ànima de llum. Porteu a l'Alicia, que, escolta, que trencarà motllos, tu. Sí. És un amor. Sí. Bueno, és la que vaig tindre jo en el primer contacte quan vaig saber de tu i tot plegat, no? Escolta'm, res, doncs ha sigut un plaer, va, aquí tens d'aquí. Jo estic patint una mica perquè sé que te'n tens que anar i potser tens que anar corrent. Jo crec que sí, però ha valgut la pena. Estic feliç d'estar aquí i de... Moltes gràcies per tot. Molts èxits, i ja saps on els tens. Si alguna vegada tens que fer algun altre llibre, al igual li dic a la Núria i a la Maria, algun llibre més, aquí estem, per donar publicitat en els vostres projectes. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé, Alicia. Gràcies, Patricia, també.